Una de cada 4 persones mor a Catalunya per culpa d'una malaltia cardíaca. Per això la Marató, la Fundació de Marató i la TV3, aquest any dediquen el seu programa especial a això, al cor, a que cuidem el cor. Per això Project Sheresade, que s'incorpora a tot això, ha volgut col·laborar-hi en aquest sentit. Escolteu, si envieu un mail perquè voleu col·laborar-hi amb això a projectsheresade@gmail.com, trobareu la possibilitat de donar un cop de mà a una cosa a la qual estem exposats totes i tots, perquè això del cor, si no el cuidem, fa figa ben aviat. Hi ha una barretina, la barretina del drac, per poder-hi col·laborar. Hi ha un número de compte per fer-ho. Envieu un mail, sisplau, a projectsheresade@gmail.com, perquè en qüestions de cor no paga la pena jugar.